Molt bon vespre. Avui a l'Ofici de Viure, demana i se't donarà. Gaspar Hernández, l'Ofici de Viure. L'Evangeli de Sant Mateu explica que una vegada Jesús va dir als seus deixebles: demaneu i se us donarà, busqueu i trobareu, truqueu i us obriran, perquè tot aquell que demana rep i el que busca troba, i a qui truca li obren la porta. Aquest episodi bíblic conté una de les claus de la llei de l'atracció. Allò que desitgem acaba venint a nosaltres sempre que el nostre desig sigui prou fort, diu aquesta llei que ara s'ha posat de moda i que és més vella que el Napeu. El primer pas per aconseguir fer realitat un somni és ser capaç de formular-lo. Perquè un cop fixem l'objectiu a l'horitzó resulta més fàcil posar-nos en camí. La llei de l'atracció que ha nodrit el best-seller El Secret, que és el llibre de no ficció més venut a Catalunya des de fa unes 40 setmanes, aquesta llei té els seus orígens en l'hinduisme i ens diu que els nostres pensaments acaben donant forma a la nostra realitat. Per tant, si ens atrevim a demanar en veu alta el que volem, ajudarem que el desig s'acompleixi. Hem parlat amb Marta Teixidor i Eva Galindo sobre aquest demana i se't donarà. Elles són creadores d'una pàgina web de secretlarevista.com, una iniciativa que sorgeix arran d'aquesta famosa pel·lícula i d'aquest famós documental i que és un èxit. La pel·lícula no estava aquí, estava als Estats Units, però per causalitat la vam veure i a partir d'allà la Eva i jo vam tenir un somni, vam tenir un projecte i vam començar a treballar amb molt d'entusiasme. També ens agradaria tenir el nostre centre global de teràpies on a més hi hagués el despatx de The Secret ben muntat. Vaig obrir l'agenda i vaig posar: mira, Marta, amb colorins pintaré el dia 22 de desembre de l'any que ve que tindrem el nostre centre. Nosaltres mateixos, amb el nostre pensament, creem la nostra realitat quotidiana. Així ho vam fer-ho. Vam fer la revista i a part vam començar a treballar la nostra vida i vam veure que era veritat, que és veritat, que funciona la llei de l'atracció. Van passar els mesos, anàvem fent la nostra revista, els nostres projectes anaven tots sortint molt bé i de cop i volta ens va sortir l'oportunitat d'algú que ens va dir per compartir un centre. I vam dir, doncs ens hi quedem. Quan inaugurem? El dia 22 de desembre. No ens havíem recordat més d'aquesta data. Vam obrir l'agenda i jo, com que ho apunto tot, per apuntar inauguració. De fet, és això lo important, llançar l'univers i no preguntar com. Perquè quan comences a voler saber com, és quan te capfiques massa, t'obsessiones, ja no és positiu això llavors. Aprofitar les oportunitats que et dona l'univers. Vull dir, si tu no fas res, estàs només esperant, mira, vull un plat d'arròs, i et quedes sentada al sofà, oi que si no hi ha arròs, o si no te'l porten no vindrà sol, és tot el mateix. Vull dir, tu has de moure fitxa perquè l'univers mogui fitxa. Treballem normalment en llibreta, una llibreta normal que portem sempre a la bossa, i el que sí que és molt important és saber el que volem. O sigui, l'univers vol saber exactament que li facis la comanda en ferm. Jo vull això i això t'ho donarà. A lo millor no t'ho donarà de la manera que tu creus, però vindrà a la teva vida. Però si tu dubtes, l'univers dubta i no ho aconseguiràs mai. Jo des de molt petitona he sigut una persona bastant forta de pensaments, que sempre he sabut molt bé el que volia i sempre he anat tenint el que he volgut. Però clar, quan ets petit tu no busques la manera en com t'ha d'arribar al que vols. Penses només en el que vols. Per això és quan funciona millor. Hem escoltat la Marta Teixidor i l'Eva Galindo, creadores de secretlarevista.com.